Les Olimpiades del 92 van obrir Barcelona al mar i fruit d'aquell moviment avui podem gaudir d'un meravellós espai que es diu Vila Olímpica de Barcelona. Un grup de pares d'aquell nou barri van fundar el Club Esportiu Vila Olímpica l'any 2004. Un espai on els nostres fills i filles poguessin fer l'esport i educar-se en els valors tradicionals que això comporta: el companyerisme, la disciplina, la regularitat, el treball en equip. Vam decidir, la Junta Directiva, que això tenia que ser gestionat per gent professional i qualificada, tant en l'àmbit esportiu com en l'àmbit de control, de gestió i administratiu. Fruit de tot aquest esforç d'aquests anys s'han pogut incorporar 4 seccions esportives al club: el futbol, els escacs, el bàsquet i finalment el running triatló. Avui la gran família del Vila està composada per 800 famílies que gaudeixen dels serveis a plena satisfacció. És un orgull també per mi dir-vos que el Club Esportiu Vila Olímpica ha estat la primera entitat esportiva a Catalunya en obtenir el segell de garantia ètica que atorga la Fundació Itinerarium de Barcelona. Avui, doncs, som una entitat esportiva de referència a la ciutat de Barcelona. Gestionem 2 instal·lacions esportives de màxim nivell: el camp de futbol de l'Agapito Fernández, que està a la Mar Bella, i les instal·lacions esportives del Clot de la Mel. Avui fa 10 anys que el club està fundat i tenim la vocació de ser un club centenari, com és el Barça, l'Espanyol o el Club de Futbol Sant Andreu. I és per això que volem agrair a totes les entitats i a tots els socis, a totes les sòcies, jugadors i jugadores i entrenadors que han passat pel club, que han aportat el seu granet per fer aquest somni una realitat que tots avui ja existeix. Benvinguts i visca el Vila!